Si tu hi vas pel camí, el camí ens fa donar la volta pel poble de Montagó. L'ermita. Una joia del romànic. Equipant-se al costat de l'ermita. Ermita de Santa Ana de Montagó. Aigua pura! És que la panxa és just a la sortida. Vinga, endavant! Maco, maco, és un joc molt interessant. Ja les igualarem, veus? Hi ha un parell de pams amb diferència. Vinga, encara és el primer ràpid, 14 minuts. Estan buscant aquí, mira, un mallón. Un mallón. Ara aquí tenim la instal·lació del tercer ràpel de 9 metres. Allò és el camí de retorn. Preparant el sisè ràpel, 16 metres. Hi ha dues anelles, no? Dues anelles. I ben noves. Molt bé. Molt bé, Imael. Molt bé. Tretze metres, que són dos esglaons. Però no estem segurs que sigui aquest. Hi vaig a una bassa verda. Que maco! Va, maco! Molt bé, és guapo, és guapo. Guapo, guapo. A baix s'haurà d'anar molt al tanto a independitzar les cordes, perquè si no, aquesta balma fot una panxa de Déu. Iuhu!
penúltim ràpel. Quin forat aquí que hi ha. Uau. No hi ha una vengui, no sabem. Últim ràpel, 16 metres. Sigui una bona pauma, eh? Volat, volat. Poc a poc. No vaig veure la sortida al barranc. Un tobogan baixant cap al barranc de la Jona. 150 metres, segons la ressenya.